Bé, doncs bona tarda a tothom i benvinguts en aquesta primera conferència del cicle de conferències Una altra mirada, que enguany compleix la seva tercera edició. També us agraeixo que hagueu dedicat un divendres a la tarda, una hora tan intempestiva, doncs, per venir aquí a escoltar. I un tema que, home, és d'un gran interès, però potser per les dates... potser un divendres a la tarda no és el millor horari, ho reconec, però és una qüestió d'agenda, bàsicament, i per tant doncs, us agraeixo el sacrifici. Doncs bé, la primera conferència del cicle Una altra mirada va sobre el naixement a l'antiga Roma. Hem pensat aquest any agafar com un minitema que servís per vehicular les dues conferències del cicle. Per tant, aquesta primera és sobre el naixement, en un extrem del nostre periple vital, i l'altra conferència va precisament de l'altre extrem, que seria la mort, l'enterrament, els costums funeraris dels romans. Aleshores, com a títol, vaig posar aquest de Vine als meus braços, perquè de fet aquest és el moment culminant de l'experiència del naixement a l'antiga Roma, és el que es diu la susceptio, i ja veurem doncs, que dintre d'aquests rituals, no?, que marquen el naixement d'un individu, sigui noia o noia, doncs això de venir als braços del pare és el més interessant, és el més transcendent. Començaria amb una presentació molt breu de lo que era la família romana, perquè la família romana era una família reduïda en el seu nucli més bàsic, en diem família nuclear, perquè al contrari de la gens, que és una estirp extensa, amb una gran quantitat de persones que depenen d'una mena de patriarca, que és el representant o referent de tots ells, la família a Roma seria la seva ínfima expressió. Es podria dir que és tots els que estan sota l'autoritat d'un paterfamilias. Normalment és l'home, que és el paterfamilias, la dona, els fills i filles i els esclaus de la família. Si un fill aconsegueix independitzar-se del seu pare, aleshores esdevé el seu propi paterfamilias i, per tant, doncs, crea la seva pròpia família. Però el més normal a Roma era que els fills no emancipats, encara que estiguessin casats, visquessin en el nucli familiar, a la casa familiar. I, per tant, doncs, la família, encara que estiguessin casats i tinguessin dones, fins i tot tinguessin fills, sempre quan visquessin sota el sostre patern, continuaven sota el poder del seu paterfamilias. A la imatge he posat un bonic relleu de Palmira, aquesta ciutat que desgraciadament doncs, últimament no està passant pels seus millors moments a nivell de patrimoni arqueològic, a la qual veiem una miqueta aquesta idea del nucli familiar. És evident qui mana en aquesta casa, és el que està reclinat, és el paterfamilias. Llavors tota la resta són personatges que estan vinculats al seu dret. També tenim una bonica imatge de l'ara Pacis Augusti, en la que veiem una processó, en la que hi ha sacerdots, hi ha magistrats, hi ha els personatges amics i coneguts a l'entorn d'August, doncs, però també veiem menors, menors d'edat, que van acompanyant els seus pares, les seves mares, és a dir, una família. August, en el fons, sempre va somiar amb una gran extensa família en la que ell, evidentment, feia de paterfamilias, malgrat que el destí, doncs, aquella mà negra que Tàcit va atribuir a Lívia Augusta, doncs no li va permetre gaudir massa d'aquesta família extensa. Va perdre la filla, va perdre els nets, les netes, i per tant va ser realment una família molt desgraciada. Podríem dir que a Roma, però en general a qualsevol civilització antiga, el matrimoni i per tant la reproducció, el fet de tenir fills, era una obligació que anava associada a la condició de ciutadà. Tot ciutadà havia de tenir per força fills. Al moment d'August, la necessitat de descendència era tal, perquè Roma havia passat diverses guerres civils totes seguides, Màrius i Sila, César i Pompeu, August i Marc Antoni, i per tant la demografia havia caigut en picat. I per tant, amb August es va donar una circumstància que no s'havia donat mai abans en cap societat antiga, que va ser penalitzar el celibat. I amb August es van donar unes lleis que marcaven uns lapses de temps en els quals podies estar legalment solter. Traspassat aquests lapses de temps, t'havies de casar si no volies pagar multes. En el cas de les dones, per exemple, aquests lapses de solteria
normalment s'estipulaven en torn 10 mesos, un any. Perquè si es quedava vídua o es divorciava, sempre quedava el perill de que estigués embarassada. I per tant, el nou matrimoni s'havia de retardar aquests 9-10 mesos que asseguraven que es casés sense portar en el ventre el fill d'un altre. Bàsicament, perquè en això els romans eren molt gelosos i els fills sempre pertanyien al pare. Avui dia es diu, no ho sé, però es diu que en els judicis de separació de famílies sempre el jutge tendeix a deixar els fills amb la mare. En Roma no. Els fills portaven el cognom del pare i, per tant, sempre el pare se'ls quedava, fossin nens, fossin nenes. I per això doncs, aquestes lleis d'August contemplaven els 10 mesos un any per evitar això, una transferència de la paternitat vers un altre nucli familiar. El pater familias era com un reietó a casa seva. Tenia l'auctoritas, la qual cosa volia dir que tenia dret de vida o de mort sobre qualsevol dels membres de la seva família. Per tant, podia matar els seus fills, les seves filles, els esclaus, qualsevol persona que visqués dintre dels límits de la seva propietat, de la seva casa, per cruel que ens pugui semblar, però era en propietat seva. I en alguns casos també podia fer matar la dona. Tot depenia de si el matrimoni s'havia fet amb una transferència de tutela o no. Normalment, a la República, sobretot, el pare de les noies es guardava la tutela i, per tant, les casava, però no transferia la tutela al marit. Això les mantenia, diríem, a resguard d'aquest exercici de l'autoritat del pater familias. Però si s'havia fet un matrimoni que es deia confarreatio, pel qual el pare cedia la potestat, la tutela sobre la seva filla al marit, llavors sí, la dona passava a ser propietat del seu espòs i també podia ser objecte d'aquesta sentència de mort en cas que cometés un crim que afectés l'honor del pater familias. Evidentment, aquesta condemna a mort no es podia fer així com així, s'havia de fer per una causa major i bàsicament era un atemptat contra l'honor de la família, una màcula que taqués tant a la família que la mort fos l'única manera de rentar aquesta ofensa. A les lleis de les 12 taules, que és el document legal més antic que conservem de Roma, diu, per exemple, en quines circumstàncies el pater familias pot fer aquest exercici de desfer-se d'un membre del seu nucli. Per exemple, que diu que sigui mort tot seguit un nen notori per la seva deformitat. Això en recordo una mica Esparta. A Esparta ja passaven aquestes coses, que els nens deformes eren eliminats perquè suposaven un cost innecessari per la polis. En un altre cas, el pare no pot matar, però pot vendre algun dels seus fills. Diu, si un pare dona a vendre un fill seu 3 cops, que el fill quedi alliberat del pare. Clar, un es pregunta com es pot donar el cas que vengui 3 cops el seu propi fill. Però bé, sembla que era una circumstància que si la llei preveu és perquè es donava. Llavors, com deia, els fills casats, si no s'independitzaven, és a dir, si no tenien casa pròpia i continuaven vivint a la casa paterna, doncs no al·ludien, diríem, la subjecció al pater familias. I, per tant, el fill primogènit no es convertia en pater familias fins que el seu pare no moria. Aleshores, ell heretava el lideratge del grup. I amb les dones passava el mateix. Si hi havia aquesta transferència de tutela vers el marit tenia el dret del pater familias, si no, donava igual, la dona tenia un pater familias, que era el seu propi pare. També les lleis de les 12 taules parlen d'això. Diuen, els nostres avantpassats volgueren que les dones, encara que siguin adultes, per la seva lleugeresa d'esperit estiguessin sota tutela, excepte les verges vestals, que volgueren que fossin lliures. Aquesta idea que les dones són poc sèries, diguem-ho així, ja veureu que apareixen més que un altre text dels que llegirem aquesta tarda. En canvi, les vestals eren un cas a part. Les vestals eren sacerdoteses que feien vot de castedat per Roma, eren les custòdies de la flama sagrada, vivien en una casa tota sola sota el control del pontífex màxim, és a dir, feien com un sacrifici en no casar-se, en no tenir fills, que llavors els premiava amb aquest privilegi de quedar fora de la tutela del pater familias. El seu pater familias venia a ser el pontífex màxim, que era el cap de la religió pagana. Llavors, que les dones no estiguessin sota tutela afectava, per exemple, en que no tenien capacitat adquisitiva, no podien comprar.
per elles mateixes. Necessitaven un tutor. Elles podien tenir propietats, podien gestionar rendes, però el que no podien era, per exemple, signar documents si no hi havia un tutor que validava les seves signatures, que es diu el punt 5.2. Diu, no podien adquirir-se legalment per usucapió les propietats d'una dona que era sota la tutela dels seus parents, llevat del cas que haguessin estat lliurades per ella mateixa, essent el tutor el garant. Per tant, sempre hi ha un home que les ha de respaldar, les ha de donar el seu beneplàcit. El paterfamílies també té altres drets, altres facultats dintre de la casa, com és això, l'administració de la justícia, l'aplicació dels càstigs. No era estrany que un esclau negligent fos assotat, per exemple, a l'atri de la casa, per donar exemple a la resta d'esclaus, o que un esclau fos privat d'aliment durant un dia, dos dies, també per donar exemple a la resta d'esclaus, o, per exemple, una filla rebel que no acceptava la decisió de son pare de casar-la amb un personatge en particular, doncs ella, jove, estava enamorada d'un altre, també podia ser condemnada pel paterfamílies a una temporada a pa i aigua, per exemple, tancada a la seva habitació sense sortir ni veure la llum del dia. També era el responsable de la gestió econòmica de la casa, tot i que en realitat aquesta feina requeia sobre la dona, i llavors el paterfamílies bàsicament supervisava els comptes familiars. I sobretot el paterfamílies era el responsable de la bona relació amb els déus. I per tant el paterfamílies cada matí havia d'anar al darari, que és aquesta peça que veieu aquí en la imatge, una mena de templet que hi havia en algun lloc de l'atri, i juntament amb tots els seus membres de la família situats al seu entorn, ell feia una breu oració, tampoc no feien oracions massa llargues, 3-4 minuts, els lars, mans i penats, que eren els déus de la casa, els déus dels avantpassats i els déus que s'encarregaven de la provisió i d'aliments de la casa. I per tant, cada matí, envoltat del seu nucli familiar, en representació d'aquest nucli familiar, el paterfamílies feia una breu oració que permetia començar el dia amb bon peu. Llavors, front al poder del paterfamílies hi ha el poder de la matrona. La dona casada, en llatí, es deia matrona, sobretot si ja havia tingut fills. També materfamílies, però no és un nom tan evident, sobretot és matrona. Sobretot d'una matrona, què s'espera? Doncs que sigui administradora de la casa, una eficient administradora, una esposa preocupada per l'aspecte del seu marit i per tant doncs, li faci els vestits, li remendi, li cusi tots els parracs que porten el vestit i després que s'ocupi dels fills del matrimoni. Per tant, quasi podríem dir majordoma, esposa i mare. Són els tres, diríem, elements fonamentals. Com a dona no té honor per ella mateixa, és a dir, l'honor li dona al seu pare, li dona al seu marit. Ara, pot ser causa de deshonor, això sí. La dona mai és vista positivament en aquest sentit per les fonts, no lluaran mai les virtuts d'una dona, sinó que les lluaran pel marit, com a esposa virtuosa, com a mare virtuosa, sempre en relació amb els membres masculins del seu nucli. I en aquest sentit hi ha la frase famosa, de la dona de César no només ha de ser honesta, també ho ha de semblar, que seria diríem, una frase que s'atribueix a Juli César, però que seria un lema que faria honor a totes les famílies importants de l'imperi. La dona, com dic, és culpable o és responsable de mantenir el bon nom de la família i a vegades pot ser també la culpa del deshonor, com va passar amb aquesta personatge, la Lucrècia, que va ser violada per un rei de Roma, per l'últim rei de Roma, Superbi Tarquini el Superb. Llavors, és interessant la frase que està subratllada en verd, diu, Lucrècia és el primer model de castedat del poble romà. El seu esperit viril es va tancar en un cos de dona per un error del destí. És una frase de lo més masclista. Com que és una dona que se suïcidarà pel fet d'haver estat violada i per tant comportar la deshonra de la seva família, doncs va donar un exemple de valentia viril
perquè això no és propi de les dones, és propi dels homes en la mentalitat d'aquells temps. I per tant la frase és demolidora, eh? El seu esperit viril es va tancar en un cos de dona per un error del destí. Diu, violentada per la força per Sext Tarquini, fill del rei Tarquini el Superb, després d'haver denunciat davant el consell de la seva família amb paraules plenes d'indignació la injúria que amb ella havia estat comesa, s'ha suïcidat fent ús d'un punyal que tenia amagat sota el vestit. Aquesta mort tan valerosa oferia al poble romà l'ocasió per canviar el règim monàrquic pel republicà. Virgini, plebeu de naixement però patrici d'esperit, per tal que la seva família no es contaminés amb una infàmia, no perdonà ni la seva pròpia filla. En efecte, quan hagué vist que el decemvir Epiclaudi anhelava amb totes les seves forces la violació de la noia, la portà al fòrum i allí mateix la matà, ja que preferí ser l'assassí d'una filla pura abans que ser el pare d'una filla deshonrada. Però aquí en realitat hi ha dos exemples. El primer és el de la Lucrècia, violada per un príncep que se suïcida ella mateixa després d'explicar a la seva família el que ha passat. I després hi ha el cas de Virgínia, que ja és d'època republicana, que això, el pare veient que desperta l'apetito sexual d'aquest Epiclaudi el Cec, prefereix matar-la abans de que sigui violada, perquè en cas de que això succeís comportaria el deshonor per la família. Per tant, com veieu, la dona durant la monarquia i república no pinta gaire. Quan començarà a pintar alguna cosa més la dona? A finals de la república, aquí sí. I aquí, a finals de la república, diguem que hi ha un procés d'empoderament. Què ha passat a finals de la república? Doncs que els homes de Roma han anat morint un rere l'altre a totes les guerres. Les púniques, les macedòniques, les orientals, les hispàniques, no paren de morir. I per tant, això afecta sobretot a les grans famílies. Famílies com el Escipió, que acabaran extingides abans que arribi l'època imperial. Pràcticament arriben a l'època Juli Cèsar i poc més enllà. Per tant, aquestes dones resulta que moren els seus pares, moren els seus germans, moren els seus avis, moren els seus tiets, moren els seus cosins, van morint els parents masculins de la família. I per tant elles són les supervivents, com que no van a la guerra, són les supervivents i van heretant els diners de tota aquesta gent. I es converteixen en superhereves multimilionàries de les fortunes que els homes de la família van deixant a les seves mans. I per tant, ara que tenen diners, i sobretot ja no tenen pare, ni germans, ni tiets, ni ningú que pugui exercir els drets de la tutela, el que fan és contractar un privat que li faci de tutor, és a dir, un gestor. Avui dia li diríem gestor. Llavors, en aquest moment, aquestes dones és quan guanyen la veritable llibertat, perquè el gestor ja no és un parent que supervisa, controla i lliga de mans. El gestor és un personatge que contracten elles amb la seva fortuna per poder fer això, no? Vendre, comprar, gastar, poder fer exercici de la seva riquesa, i per tant, com que li paguen, manen. I per tant, la dona a finals de la república ja no és la dona sotmesa d'inicis de la república. He posat l'exemple com a imatge de la Tàcita Muta. Aquí veieu una dona literata, està escrivint poemes, és una dona anònima, no sabem el seu nom, però fa al·lusió, hi ha una dona que, per exemple, es paga una bona educació, que escriu literatura, que vesteix bé, que s'adorna amb joies, que surt al carrer sense preocupar-se de si porta o no porta algú al costat perquè vigili per la seva virtut. Això és la dona de la Baixa República. És una Lívia Augusta, en el seu vessant més decent, més honorable, però també és una Messalina, acusada de prostituta, de dona completament dissoluta. En el fons, són acusacions vàcues, són dones que fan el que volen. Llavors, si ets la dona d'August, te diuen honorable, decent. Si ets la dona de Claudi, l'emperador més tonto, te diuen dissoluta, prostituta i aquestes coses. Tot depèn una mica de qui sigui el que defensa el teu honor. Ara bé, el prototipus de matrona evidentment no és aquesta dona alliberada. En la literatura romana sempre la dona decent i honrada serà aquella que compleix amb el patró antic. Com és aquest patró antic? Doncs tenim els epigrames, els versos funeraris, que aquests són especialment macos, a més, perquè són els poètics, els que estan fets en vers,
I aquí doncs és una mica on veiem a què aspirava la gent a ser, o a ser vista quan es moria. Evidentment, quan la gent feia làpida, buscava la millor versió de si mateixos. Llavors tenim aquí uns versos molt macos d'una noia que es diu Clàudia. Diu, viatger, és ben poc el que et vull dir. Atura't i llegeixo, és la pedra que parla, la inscripció funerària que parla per atreure la mirada del viatger. Diu, aquest és el sepulcre gens vell d'una dona vella. Els seus pares li posaven el nom de Clàudia. Estimar el seu espòs amb tot el cor. Infantar dos fills. L'un encara és a la terra, l'altre el sepultà fa temps. Dona de conversa dolça, elegant en caminar, tingué cura de la llar, filar la llana. Ja dic prou, segueix el teu camí. Per tant, tingué cura de la llar, filar la llana. Una dona filosa que s'ocupava del vestit del seu marit. Això era, diríem, encara en època imperial, els ideals de la virtut de la dona. També he posat una imatge molt maca de Cornèlia, la mare dels Grac, que era una dona prototípica, era de dir, el prototipus de dona com cal. Aquesta dona no era gens ostentosa en el vestir, no gastava diners en joies, una dona que es passava tot el dia a casa, llegia, era culta, era lletrada, però no feia exhibició de la seva personalitat. Optava per la modestia i la discreció. I llavors expliquen que un dia doncs, va venir una amiga seva, que era tot just el contrari, amb uns vestits de seda, amb tot de joies, d'aquestes persones així més ostentoses. I va arribar a casa de Cornèlia, va venir a visita i li va començar a entabanar amb les joies, i això ho he comprat aquí, això ho he comprat allà, i mira quina perla, i mira quina maragda, i tal. I Cornèlia, doncs, com educada que era, doncs, pacient, escoltant, fins que van arribar els seus dos nens de l'escola, Tiberi Semproni Grac i Gai Semproni Grac, que són els famosos germans Grac que durant la República van ser grans reformistes i malauradament tots dos van morir assassinats. Llavors, quan van entrar els dos nens d'escola, ella li va dir a l'amiga, vet aquí les meves joies, com donant un exemple d'aquella modèstia de la dona d'abans, que era filosa, tenia cura de la llar i sobretot era mare. Bé, aquesta dona, aquesta esposa, sobretot havia de ser mare, és el que més se li demanava, i per tant, doncs, des del moment en què es casava molt joves, es casaven amb la primera regla, per tant, amb 13-14 anys, doncs ja s'esperava que comencessin a procrear. Per tant, l'esterilitat era una desgràcia i era el principal motiu pel divorci. Una dona estèril no faria carrera a Roma, i per tant acabaria sota tutela del seu pare sense que aquest pogués treure benefici al fet de tenir una filla. Els romans s'hi consentien en quedar-se amb les filles un cop naixien, bàsicament era perquè feien càlculs de casar-les, obtenir matrimonis avantatjosos i bueno, utilitzar-les en un joc de polítiques, de xarxes polítiques. Per tant, si era estèril, això suposava una desgràcia, no per ella, bueno, per ella evidentment, sobretot pel seu pare o per aquell que tingués la tutela, perquè no podria fer negoci amb ella. Llavors, si era mare, sobretot s'esperava que tingués fills. Un fill representava la continuïtat del llinatge, portaria els cognoms del pare i per tant era prestigi. Si era filla, més aviat era una desgràcia també, perquè significava que encara que el pare pogués obtenir beneficis, no?, amb el matrimoni, hauria de pagar, hauria de donar una dot, i per tant això suposaria una merma de patrimoni. Aquest és el motiu pel qual, en realitat, molts pares no renunciaven a la tutela, per controlar el dot, perquè molts senadors de Roma vivien justíssims, no tenien prou diners per portar una vida massa gran, a lo grande. En cas de Juli César, el més evident. Per tant, mantenint la tutela sobre la filla, mantenien el control sobre el dot i per tant doncs, no es perdia. La família el continuava controlant i el pare es beneficiava de les rendes que pogués generar. Llavors, en cas de divorci, com deia, els fills, però també les filles, es quedaven amb el pare perquè portaven el cognom del pare. I per tant, per les dones això era molt estressant, perquè en cas de divorci s'havien de tornar a casar per tenir algú que les mantingués, per no ser una càrrega pel seu pare, i havien de començar de zero, perquè si algú es casava amb elles era per tenir fills.
I per tant, les dones que ja havien demostrat ser fèrtils ràpidament es tornaven a casar, però com que els fills els havia quedat el marit anterior, això significava que havien de tornar a tenir fills per demostrar la seva fertilitat. Si aquell marit decidia divorciar-se, s'havien de tornar a casar, havien de tornar a començar de zero, i per tant la vida de la dona jove a Roma era bastant estressant, perquè se li exigia pràcticament estar constantment embarassada. He posat dues imatges de matrimoni, avui no parlarem, això pot ser un tema per les futures sessions, però he posat dues imatges d'anells de boda, això sí. La cerimònia de la boda era una cerimònia laica, no hi havia res, no hi havia res religiós en aquesta cerimònia, ni hi havia cap, diria, ni era una cerimònia essencialment religiosa, vull dir, una cerimònia privada. Ni tan sols calia inscriure's en un registre de matrimonis. Això era un acord entre dues famílies, es firmava un contracte, es deia les condicions per les quals el marit podria demanar el divorci, les condicions per les quals la dona es podria divorciar conservant el dot, i ja està. I llavors, la cerimònia de matrimoni, avui dia, per exemple, conclou amb el petó. Diu, pues ara vés a la nòvia, es diu. Pues abans no. Abans era unir les destres. El marit i la dona unien les seves destres, com veieu en l'anell de baix i en la imatge una mica deformada de l'anell de dalt, i això es deia la dextrarum junctio, la unió de les destres, de les mans destres, dretes. I això era el matrimoni. Això encara ho fem servir avui dia per segellar un pacte. I per tant és una idea del que realment significava el matrimoni, sobretot per les classes benestants. Era un pacte, era una aliança. I quan els interessés, la trencarien i buscarien una altra. I així anar fent. Era molt rar que un senador romà es casés una única vegada en sa vida. A mesura que la seva carrera política anava creixent, acostumava a canviar de matrimoni per adaptar-se a la seva nova situació. I per tant, tant homes com dones, en el món pagà es casaven molt habitualment. Divorciaven i casaven molt habitualment. Bé, no tots estaven a favor del matrimoni, evidentment. Els filòsofs, crec que era una posse més que una altra cosa, però els filòsofs eren un pèl més hostils al matrimoni. I tenim aquesta frase de Sòcrates, que evidentment l'hem de prendre com una mena de joc de paraules, però bueno, que és bastant il·lustrativa sobre aquest caràcter antimatrimonial dels filòsofs. No? Segons les fonts, Sòcrates deia «Aconsegueix una bona dona i seràs feliç». Aconsegueix-ne una de dolenta i seràs filòsof. Referint-se a que llavors no voldràs saber res, de res, de res, del matrimoni, et dedicaràs a pensar, a lucubrar, a filosofar. Bé, per tant, només casar-se ja començava a l'estressant procés de la fecundació. La dona, només casar-se, ja havia de quedar-se embarassada. Per embarassar-se feien servir de tot. Qualsevol cosa era bona. I, per exemple, una de les coses que feia més era demanar als déus que els ajudessin. Per això, en molts, diríem, temples, sobretot temples dedicats a Afrodita o a divinitats femenines, dipositaven úters de terracota, o el que ells pensaven que era un úter, que és això que veieu aquí en aquesta imatge. I s'han trobat, diríem, pous de deixalles completament plens d'aquests úters. Eren un exvot molt i molt freqüent. Els romans no tenien gaire idea com funcionava el tema de la fecundació, sincerament, perquè la seva medicina no estava prou desenvolupada. Coneixem els tractats d'Hipòcrates, el famós Hipòcrates, el del jurament hipocràtic, i sobretot també Sorà d'Efes, Sorano. Però realment les que més sabien del món de la fecundació eren les llevadores. Des de temps immemorial, les parteres eren les que professionals dels parts i havien anat fent una mena de llibre, que era oral, bàsicament era oral, però un llibre de la seva professió. Fins i tot havia un codi com d'honor. Per ser llevadora havies de ser mare, perquè evidentment si no havies parit no et podies posar a la situació de la que estava parint en aquell moment. I, per exemple, una de les llevadores més famoses de l'antiguitat era la mare de Plató.
Plató tenia tal respecte per la professió de sa mare que apareix molt en les comparacions que fan en els diàlegs, parlant de les professions honorables, de les professions dignes, i la professió de la mare, de la llevadora, apareix molt. Llavors, foren elles les que van ajudar a que els metges tinguessin nocions de fecundació. Però, clar, nocions que eren molt teòriques i que a vegades donaven peu a equívocs. Per exemple, Hipòcrates, com a curiositat, considerava el sexe com una medicina que podia prevenir les malalties ginecològiques. I, per tant, la salut del sexe era la salut de la dona. Diu, en allò referent a les malalties de les dones, dic que una que no ha donat a llum cap fill pateix trastorns menstruals, més aguts i freqüents que aquella altra que ha tingut fills. Una qual cosa venia a dir, a la seva desconeixença, que les dones verges o les dones que no tenien fills acostumaven a patir més problemes menstruals, cosa que per altra banda és fals. O també deia això, i això és el que cal fer en el cas que la dona sigui vídua. El millor és que quedi embarassada. En el cas de la dona verge, se li ha d'aconsellar cohabitar amb un home. Per tant, segons Hipòcrates, el sexe seria la solució a tots els mals. Bé, per altra banda tenim a Sora d'Efes. Continua sent Hipòcrates. Per altra banda, també, a partir de les parteres van descobrir els tractaments ginecològics, que bàsicament consistien en, diríem, en dietes, que això era molt clàssic de la medicina antiga, com que consideraven que la major part de les malalties era un desequilibri, allò que deien dels humors del cos, doncs amb les dietes els humors s'equilibraven. Després, solucions orals, laxants, i una cosa que es deien passaris. I els passaris són una mena de supositoris vaginals que es posaven dintre d'una protecció de cotó o de lli que s'introduïa per la vagina i que estava fet amb una sèrie de plantes o productes que es consideraven que feien bé a la dona. Llavors tenim un text també d'Hipòcrates que diu «Una vegada que la pacient s'hagi remullat i posat el més neta possible, cal que s'apliqui aquest passari a l'orifici uterí i es passi un tros de roba per sota el maluc i s'estigui estirada tota una nit». És com una mena de compresa, salveslip d'aquests. Llavors s'introdueixen al passari i perquè no surti es posen una mena de venda i ha d'estar estirada en repòs tota una nit. Bé, les dones es van obsessionar tant amb la reproducció que, com podeu veure, el tema de la reproducció va donar lloc a quantitats ingents d'exvots. Exvots relacionats amb l'úter, per tant, amb la fecunditat. Exvots relacionats amb la lactància, això és el pit d'una dona. Exvots també per a part masculina, per tenir fills, un penis. I després també exvots amb el propi fet de tenir fills, com podem veure aquí. Exvots que com aquest, que tant podien ser per tenir fills com per un cop tingut que tinguessin salut, que no morissin, sobretot en el primer any, on la mortalitat era del 40%, una mortalitat molt elevada. Ara, també hi havia mètodes contraceptius. Hi havia certs sectors de la societat que no es podien quedar embarassats. Per exemple, les prostitutes. Per la seva feina no podien estar parint 2x3. I, per tant, i després els pobres. Els pobres arriben un moment que ja no podien tenir més fills, i per tant, sí que podien, que no els podien mantenir, millor dit. I per tant, també la societat romana va desenvolupar mètodes anticonceptius, tots naturals, evidentment. Per exemple, el silfium. El silfium era una planta amb molts usos. Tenia usos culinaris, per exemple, usos mèdics, molt variats. És una planta, avui dia, extinta, ja no existeix. Però a l'antiguitat era una planta conreadíssima. La van conrear per extens en un únic lloc del planeta, això sí, a la Cirenaica, el que avui dia és Líbia. Va ser tan extensivament conreada que al final la van esquilmar i avui dia no hi ha silfium, només el podem veure a través de les monedes. La ciutat de Cirene, precisament, com que era el principal producte que es portava, feia monedes on vèiem la planta. Llavors el silfium aplicat directament per l'úter provocava l'avortament. Es diu que provocava com un anticoagulant i per tant provocava unes hemorràgies de sang que arrossegaven el fetus.
També el poliol, el poliol menta, el poliol bullit i mesclat amb vi, amb algunes receptes, provocava també una interrupció del part. També suc de llimona aplicat vaginalment, cosa que per altra banda devia ser molt molest, però es veu que devia ser prou efectiu. I també el suc de la granada, que algunes vegades aquestes receptes tenien a veure més amb elements simbòlics que amb elements reals. Per exemple, la granada segurament, no ho sé, no soc metge, no puc atestiguar, però jo crec que no és anticonceptiva. El que passa és que la granada era un fruit que els antics relacionaven amb els processos de vida o mort. I el mite de la granada és molt maco. El mite de la granada explica que la granada va sorgir com a conseqüència dels amors entre Atis i Cibeles. Cibeles era una deessa i Atis era un mortal. I a més era un noi molt jove, era una feb. I els déus estaven profundament gelosos d'aquesta relació, perquè d'altres Apolo estava enamorat de Cibeles i per tant no li agradava que tingués relacions amb un mortal. Llavors van enviar un porc senglar salvatge perquè eliminés el nen. Llavors Atis estava pel camp i va ser atacat per un porc senglar. Quan va ser atacat pel porc senglar va començar a cridar la seva estimada Cibeles perquè el vingués a salvar, però des de l'Olimp hi ha una caminata i va arribar tard. Per tant, quan Cibeles va arribar, Atis ja estava enmig d'un doll de sang, pobre, amb mil ferides, agonitzant. La deessa Cibeles el va agafar entre els seus braços i plorant amargament sobre el cos del seu estimat va deixar caure les seves llàgrimes que van lliscar pel cos del nen, van travessar la sang i van caure a terra. Com a conseqüència, amb el pas del temps, d'aquelles llàgrimes de Cibeles, una deessa mare, va sorgir un arbre i d'aquest arbre va brollar un fruit que és la magrana, que té les llàgrimes d'amor de la deessa Cibeles mesclades amb la sang del seu estimat Atis. Per tant, és possible que, per les connotacions de mort que tenia la granada, doncs hagués sorgit la llegenda que amb suc de granada podies interrompre l'embaràs. Però segurament és quelcom poc segur. Com dic, l'avortament no era una opció, diríem, socialment acceptada, però en determinats casos no hi havia més remei. Sobretot, doncs això, prostitutes i plebs empobrida que eren capaç de mantenir més nens. També la siscla. La siscla és una planta que jo petit recordo haver jugat molt amb ella, o en camps on hi havia siscla, que també és anticonceptiva. I a les quitxagossos, que té un nom, diríem, més conegut, que té a veure amb la forma de cogombra, que té cogombra silvestre, penso que es diu també, que té el fruit. Bé, l'avortament, no obstant, estava prohibit legalment. Tendim a pensar que el cristianisme va ser el que va protegir la vida del pobre, del plebeu, del nen, del nonat, però no és veritat. La legislació romana mateixa, perquè evidentment volia ciutadans, com més millor, ja va prohibir l'avortament. I les sentències de Pau, que són del segle III, ja recorden que aquells que estan a l'úter són considerats existents per gairebé totes les lleis civils i, per tant, no poden ser objecte d'avortament. Llavors, en el cas contrari, en el cas en què no hi hagués un avortament pel mig, s'utilitzaven també tot tipus de recursos per afavorir el bon desenvolupament del fetus. I per tant es recorria normalment a la màgia. Per una banda tenim aquest amulet, que és un amulet que representa el déu Horus, que és un déu nen, de fet, sobre un úter i amb una mena de peça que s'ha interpretat com a clau. Per tant, això seria un amulet que portaria les dones egípcies per protegir-se durant l'embaràs dels elements malignes. I després tenim aquí tota una sèrie de tabela de ficciones o textos que els romans feien amb fórmules màgiques que utilitzaven a vegades per maleir a la gent i d'altres vegades per protegir-se. Aleshores, són textos que s'escrivien en metall, que s'atrevessaven amb un clau i que normalment es tiraven en pous o llocs amb profunditat per tal que poguessin arribar a l'inframont i ser llegits per les divinitats de l'Hades.
I després, com a cosa curiosa, en el moment del part, doncs sabem que tenien una certa tècnica. Hi havien tractats de medicines amb dibuixos més o menys específics. Se'ns han perdut, evidentment, però ens podem fer una idea de com eren, perquè alguns d'ells haurien sobreviscut fins a època renaixentista. I en els bocetos que prenia Leonardo da Vinci en els seus quaderns de notes, segurament hi hauria reproduccions d'obres de Sorà, d'Hipòcrates, etc., que tenien aquest tipus de reproduccions. També tenim instrumental d'obstetrícia, els espèculs, els fòrceps, és a dir, clar, molt més rústic que els d'ara, i fets amb bronze, i podem pensar fins en quin punt estaven realment desinfectats, i això no era més un problema que una ajuda. Però bueno, com a mínim existien, i amb això la medicina romana se'ns mostra un pèl més desenvolupada que altres medicines del seu context. Com dic, la persona que s'ocupava realment del part no era el metge, malgrat que podia haver un metge, com veurem tot seguit. I, per tant, sobre ell recau realment el part. Aquest text d'Hipòcrates recorda que és la llevadora qui s'ha d'encarregar de la dilatació de l'úter. Diu que la llevadora obre suaument el coll de l'úter, amb l'espècul, aquest estri que veieu aquí baix i que va en obrir-se la boca, ajuda a dilatar l'úter. I ho faci amb molta cura i que tibi del cordó umbilical al mateix temps que del fetus, per no escanyar el fetus. Aquí tenim escenes de part. He posat diverses, totes les que he pogut recopilar, perquè així com moltes de les escenes de la infància no estan representades, perquè els nens, veurem després, que no són considerats subjectes útils per la societat i per tant no se'ls representa, el part sí, perquè el moment del naixement és com el moment en què tothom està complint la seva feina, que és portar ciutadans al món. I per tant el pare està superreproduït amb moltíssimes imatges. I aquí surten les parteres. Normalment sempre estan assistint les dones. El naixement és una cosa de dones. I veureu que pràcticament no hi ha homes. El pare de la criatura no assisteix al part. Això d'ara, que es fica allà dintre a veure com neix la criatura, és d'ara. El pare s'espera en una sala adjacent i té el seu rol i la seva funció, però no d'assistir al part. Com veurem, el seu és un altre. És el d'incorporar aquesta criatura en el nucli familiar. Bé, sobre les tasques de les llevadores, com dic, Plató en parla. Fent parlar Sòcrates, evidentment. Diu, Sòcrates, les llevadores, doncs, administrant remeis i també amb l'ús d'ungüents, poden provocar dolors de part, alleugerir-los si volen i fer parir les dones en els parts difícils i fer avortar els fetus si això es decideix quan encara és petit. Per tant, elles són realment les que s'ocupen de tot. No hi ha metge, bàsicament hi ha llevadores. Tot i això, Sorà d'Efes sí que és partidari que la tasca de la llevadora estigui controlada, malgrat que en les imatges mai veiem metges. Sorà d'Efes, per exemple, era un obsès, era partidari de la higiene, creia que el 90% de la medicina es solucionava amb higiene. I després també amb un cert control de les tasques, en el cas del part de les llevadores. Diu, en cas de part difícil, el metge hauria també de qüestionar la llevadora. Tampoc hauria de recórrer de forma immediata a la cirurgia, ni tampoc permetre que la llevadora continuï forçant la dilatació del coll de l'úter. Amb això ens està dient les pistes per les quals hi havia tanta mortalitat, no només infantil, també femenina. En el moment del part, tant podia morir el nen com podia morir la mare, per pràctiques brutals. A vegades passava que s'havia de decidir entre la vida de la mare o la vida del fill, i per cruel que resulti, els pares preferien la vida del fill. Amb una dona pensaven que es podien casar sempre, però un fill només podien tenir-lo una vegada, diguem-ho així. I per tant, en cas de dubte, sacrificaven la dona. Bé, aquí tenim una imatge molt maca de bessonada. Bé, de bessonada o d'expulsió de la placenta, tot depèn com ho mirem, Perquè el bebè ja ha nascut, o un bebè com a mínim ja ha nascut. Està aquí, l'han posat ja sobre llençols i està preparat per la següent fase del naixement. I aquí tenim la dona, que sembla la maja desnuda de Goya. I clar, aquí hi ha la llevadora que està fent alguna cosa. Podria ser un altre nen,
bessonada, podria ser l'expulsió de la placenta. Clar, no, la foto no és gaire bona i per tant tampoc no tinc el detall. Llavors, un cop nascut el nen, comença l'alegria a la casa, eh? Tot és festa. Per fi ha parit, ha portat una nova vida a la família, sigui noi, sigui noia, en aquell moment no importa. I per tant, aquí veiem una mica la celebració dintre del dormitori. Llavors veiem que arriba una criada a menjar per la dona que ha parit, veiem a la dona ja donant el seu primer pit, veiem un germanet que ja està una mica més crescudet, que també apareix per aquí per celebrar el naixement del germanet o germaneta. Els nens petits formen part de l'ambient familiar de la dona, eh? Per tant, fins que no arriben als 7 anys, estan sota la tutela materna. Per tant, tots els, diríem, en el moment del part, els nens més petits estan amb la mare, és allò que els toca. Bé, però moltes vegades, per desgràcia, el nen moria en el part o moria en el primer any de vida. Entre els 1 i els 7 anys era el moment més difícil, en el que era més probable que morís. Com dic, en el primer any un 40%, qual cosa és una mortalitat molt elevada. I ho sabem bàsicament per les inscripcions. Tenim moltíssimes inscripcions que ens parlen de l'alta mortalitat infantil. Aquesta és molt tràgica. Diu, aquí geu una matrona. No és la imatge, la inscripció no fa relació a la imatge, però amb dues parlen d'aquesta mortalitat infantil. Aquí tenim a la nena morta, la seva mare que l'està caronant, com en un gest de despedida, a la galta, al pare, alguna altra parenta femenina i sobretot el gosset, fixeu-vos, el gosset llançant els seus peus com ja enyorant-la. Però bueno, la inscripció, com dic, és molt tràgica, diu, aquí geu una matrona, el meu nom i família, Batúria, esposa de Fortunat, filla de Baturi. El dia del meu infortuni em va arribar als 27 anys, després de 16 anys de matrimoni. Només vaig dormir amb un home, a qui vaig tenir com a marit. Després de 6 parts vaig morir. Només un fill em va sobreviure. Per tant, això vol dir que si ella va morir a 27 anys, quina edat tenien els 5 fills que van morir abans que ella? Per tant, hi havia una elevadíssima mortalitat infantil. A vegades els exvots ja ens parlen d'aquesta por. Aquí té un petit exvot del British Museum en el qual veiem un nen amortallat. Per tant, amb aquests exvots es buscava prevenir aquestes coses. Hi ha moltíssimes inscripcions, aquesta també parla de lo mateix, diu, jo sostinc l'estimat fill de la meva germana, que feia seure sobre els meus genolls quan tots dos eren vius i gaudíem de la llum del sol. I ara que tots dos són morts, continuo sostenint el fill de la meva germana. Per tant, vol dir que la germana encara viu. Bé, també l'arqueologia ens parla d'aquest món, d'aquesta mortalitat infantil. Per exemple, els enterraments amb urnes, amb àmfores, perdó, era el més habitual. Les àmfores ja trencades, perquè no podien utilitzar-se per res més, les feien servir com a sarcòfags de les criatures i, per tant, col·locaven la criatura a dintre i s'estalviaven, diríem, el sarcòfag. També les momificacions, en el cas del Faium, s'han conservat cossos de nens momificats amb els famosos cartonage, que són aquestes màscares funeràries, gràcies a les quals podem fer una idea de l'edat a la qual van morir. Perquè diríem que són cartonets realistes i per tant aquí veiem que aquest nen ja era una miqueta més adult, però en canvi aquest i aquest eren encara bastant nens. De fet, aquest encara tenia la cua que indicava la seva inferioritat d'edat. Però també la mare, també la mare podia morir en tràgiques circumstàncies relacionades amb el part. Per exemple, aquest epitafi també és interessant perquè ens diu que va morir precisament en els dies posteriors al part. Diu, Juli II va erigir aquest altar en honor de la seva estimada esposa que descansa per l'eternitat en aquest edifici. Va viure 36 anys i 14 dies. Era el seu desè part i va morir el tercer dia. Per tant, amb 36 anys ja havia parit 10 vegades i evidentment al final va morir precisament com a conseqüència d'un postpart el tercer dia. Aquesta làpida parla de la mort d'aquesta dona. Fixeu-vos, la imatge és tràgica però al mateix temps tendra. El pare, no és el pare, és la dida, és que jo la veig una mica així ara. La dida està aguantant el bebè i el bebè, si us fixeu, tendeix la maneta cap a la seva mare i la mare està en una posició de rebuig perquè està morta, no el pot acollir, no pot jugar amb ell. Per tant, és una imatge
tràgica, però al mateix temps tendra, perquè és, diríem, la sensació de pena del fill que no pot continuar jugant amb sa mare. Són moltes imatges que tenim de làpides funeràries en les que la mare, això, té una postura distant amb el seu fill, la qual cosa ens indica la funció de la mare. Per exemple, aquesta també el mateix, el nen que tot just camina, doncs intenta arribar a la mà de sa mare, que manté la distància simplement perquè ja no està. I en aquesta imatge igual, vull dir, la mare està amb una capseta de xubar funerari on hi ha les cosmètiques i les seves coses del dia a dia, i manté la mirada girada amb respecte al seu fill, que aquest aquí sí que li està portant al seu marit. Per tant, tots dos corrien un risc molt elevat. I tot això es feia per què? Bueno, per l'obligació social que tots tenien de contribuir a la ciutadania, de donar més fills, i per tant tothom assumia la seva part de risc. Clar que l'home no assumeix aquí ningú, cap ni una, perquè doncs, qui s'ho juga tot és la dona i els nens. I aquí tenim una escena de funeral. Aquí tenim el que es diu una conclamatio, que és el moment, diríem, del dol, quan el cos està exposat sobre una llitera, havia d'estar exposat 3 dies, perquè els romans s'havien donat compte que hi havia malalties que provocaven una mort aparent. I per tant, no havia passat una vegada, no havia passat diverses, que quan el mort ja estava a la pira funerària, despertava, i clar, es trobava enmig de les flames i l'escena era bastant dantesca. Llavors, per evitar això, es feia una vetlla a 3 dies. I aquí veiem doncs, això, la conclamatio, que és aquesta vetlla de 3 dies d'una noia morta. I tot a l'entorn seu veieu les planyideres, les ploraneres, que estan fent doncs, el seu teatrillo, en el fons. Mentre les dones de la casa estan en posició de dol, i el pare segurament, o el marit també, en posició de dol, acompanyat d'altres membres de la família. Llavors, quan és nena, acostuma a haver un animalet als seus peus, en aquests casos, perquè a les nenes ja des de petites se les educava a ser mares, i la millor manera de despertar aquest instint maternal era donar-los un gosset, un gat, un conillet, un ocellet, algú que ajudi a desenvolupar aquestes qualitats d'estimació maternal. I aquí veiem doncs, l'animaló que està patint el seu dolor també. Bé, un cop el nen o la nena havien nascut, tocava inserir-los dintre de la família. Avui dia és automàtic, neixes i ja un cop surts de la clínica cap a casa. A l'antiguitat no, a l'antiguitat naixies i havies de ser acceptat pel teu pare, cosa que no sempre passava. Llavors, hi ha uns rituals de pas que es van donar al llarg de la vida d'aquests nens, sobretot nens, és a dir, no nenes, perquè en el cas dels rituals de pas, sobretot afecten els nens, i això doncs, feia que anessis incorporant de més a més en el nucli familiar. Primer de tot era el reconeixement, la susceptio. El teu pare et reconeixia com a membre de la teva família. Després venia la cerimònia de la imposició del nom. Tu naixies i et deien Pupu. Pupu era un nom genèric. I al cap d'uns dies, llavors ja et deien, no sé, Lucio Septimio Severo Cornelio Scipion. Llavors ja havies guanyat ja una presència social. En el cas dels nens, quan tenien 3 o 4 anys, els hi feien la cerimònia del tast del vi, que no sé per què em recorda, no sé per què, la primera comunió, que els romans celebraven molt abans, perquè els romans tenien veritable al·lèrgia a l'aigua, i per tant no bevien aigua, bevien vi a tota hora. Vi barato, vi Don Simón, però vi. I per tant, els nens els acostumaven des dels 3-4 anys ja a beure vi, perquè consideraven que beure aigua era de pobres, i per tant els nens havien de beure vi des de ben petits. I per últim tenim dues cerimònies que marcaven ja el traspàs cap a l'adultesa, que serien la cerimònia de toga viril i la cerimònia de la deposició de la barba, que això seria una mica amb el que tancaré aquesta sessió. Bé, un cop nascut, com dic, començava la part en la que havies de ser reconegut, la part de vin als meus braços. El bebè naixia en una estança de la casa, reservada a les dones. Llavors, la mare es quedava a l'habitació, igual que els membres femenins de la família. La dida, o la partera, agafava el nen i el portava a l'atri. L'atri era el rebedor de la casa, el vestíbul. Era el lloc, diríem, en el que en les cerimònies normals
els amos de la casa rebien els seus convidats. Per tant, el lloc és simbòlic, s'escull pel simbolisme d'entrada en el nucli familiar. El nen es dipositava als peus del pare i el pare s'ho mirava i deia, té els ulls del meu pare, o no? I llavors, si creia que tenia, que no hi havia cap mena de dubte sobre la seva paternitat, l'agafava, vine als meus braços, i l'estretava entre el seu pit. Se suposa que aquesta cerimònia estava presidida per una deessa que era la deessa Levana, de Levare, d'agafar del terra, Levare, la deessa Levana, que era la patrona d'aquesta cerimònia de reconeixement pel pare. Per tant, mentre la partera s'enduia el nen, les dones de la casa, que estaven tancades en el dormitori, pregaven a Levana perquè el pare reconegués el nen. Perquè si el pare no reconeixia el nen, començaven els problemes. Per això a Roma els nens no es tenien, els nens s'aixecaven, perquè tenir-los no era res, tenir-los no significava gran cosa, el que significava era que els haguessin aixecat, això era el realment important. Si el nen era aixecat, ja us podien fer alguna cerimònia religiosa per agrair als déus, per exemple, l'arribada del nen. Llavors, normalment en l'atri estava el pare amb tots els membres masculins de la seva família, és a dir, els seus germans, els seus tiets, els seus avis, és a dir, tots els mascles de la gens. I d'aquesta manera feien de testimonis, perquè si mai algun dia hi havia algun dubte sobre la legitimitat d'aquell fill, sempre podrien dir, no, que jo vaig ser testimoni de l'elevació del fill, el va agafar i el va acceptar com a propi. I llavors feien doncs, una petita processó entorn d'un altar, que doncs, significava doncs, també la presentació del nen als déus. Però si el pare decidia que aquell nen no tenia res que s'assemblés a la seva família, o simplement el nen tenia alguna tara, o simplement tenia massa nenes, podia decidir no aixecar-lo. Era cruel, però podia decidir no aixecar-lo. I llavors el nen s'havia d'enfrontar a l'expositió. És a dir, si el pare doncs, considerava que la dona li havia posat les banyes soberanament i aquell nen no era seu, el deixava a terra, no l'agafava. I si al cap d'una estona de tenir el nen als peus, la partera veia que el pare no feia cap gest, doncs se l'enduia cap a la porta de la casa i si estaven a Roma el depositaven al fòrum. En el fòrum hi havia una columna, que és aquesta que veieu aquí, no hi ha cap imatge, però hi ha algun gravat, que es deia la columna lactària, de lactants, dels lactants, dels nens petits. I les deixaven aquí els nens. I per tant quedaven exposats. I d'aquí el nom, expositio. I això significava que el pare renunciava a exercir qualsevol tipus de tutela sobre aquest nen. I això significava que qualsevol persona que passés per davant de la columna lactària els podia agafar, se'ls podia endur i, no, i evidentment no els faria fills seus, els faria esclaus. I per tant, un nen que havia nascut en una família lliure, per aquesta expositio, quedava convertit en esclau del qui el recollia. Llavors, no era una pràctica massa habitual, és cert, no tenim molts testimonis, però n'hi ha un important, l'emperador Claudi. L'emperador Claudi, abans de ser emperador, això sí, una de les seves esposes, que li va posar les banyes per activa i per passiva, doncs al final es va divorciar d'ella i com que estava embarassada no va voler agafar la criatura i per tant mare i filla van haver d'abandonar la casa i Claudi no va reconèixer aquesta com una Clàudia, perquè si us heu donat compte, ens ho diuen exemples, les filles es diuen com els seus pares, Virgínia de Virgini, Betúria de Beturi i Clàudia de Claudi. Llavors, en molts casos, el problema de l'alimentació podia ser un problema i, per tant, alguns emperadors conscients de que si no es preocupava de l'alimentació dels pobres podia haver un sobreexcés d'exposicions, doncs van crear institucions que es deien els alimenta. I, per exemple, Trajà, que va ser un emperador que va tenir molt en compte els aspectes socials, va crear aquestes institucions que eren gratuïtes, subvencionades per l'emperador, i llavors aquelles famílies pobres que tenien accés de nens i es podrien veure obligats a exposar-los, o més cruel encara, a vendre'ls com a esclaus, doncs podien ser alimentats gràcies a les racions d'aliment, molt bàsiques, però suficients, per alimentar aquests nadons. I, per tant, eren com una mena de diríem, institucions de caritat als quals es podia anar a demanar menjar
per alimentar els teus fills. Per això es diuen alimenta, aquestes institucions, perquè eren alimentàries. Bé, si el nen era aixecat pel seu pare, tornava a l'habitació de la mare. Llavors la mare i les nenes, supercontentes, el banyaven i el posaven guapo. Aleshores venia el primer bany. El primer bany està molt representat perquè, clar, és l'altra part de l'expositio, de la susceptio. La susceptio en si no està mai representada. En canvi, el primer bany sí. Llavors el nen era rentat, era vestit, era amortallat, molt, molt estret. La veritat és que semblen morts quan se'ls representen així, diríem, ja vestits. Segurament per evitar que rodolant caiguessin de la cuna, perquè en aquella època no hi havia cunes de barrotes com ara. Les cunes eren bastant planes i, per tant, si els nens estaven massa sueltos, podien començar a fer l'índio a la cuna i caure. Veurem que hi ha alguns exemples d'això. Aquí veiem l'escena. Diríem, primer tenim l'escena pròpiament del naixement i després tenim l'escena del bany. Curiosament, en aquest relleu és interessant perquè han dibuixat les tres parques, diríem, les tres deesses responsables de la vida de cadascú i estan filant el fil de la vida d'aquest nadó recent nascut. És una al·lusió als perills de la mortalitat infantil. Bé, si el nen sobrevivia, doncs el vuitè dia se li posava nom. Que en aquesta cerimònia es deia el Dies Lustricus, i era un dia propici, era un dia de festa, reunia tota la família. I davant d'aquesta família es decidien quins noms es posarien al nen, que són tres. Les nenes havien d'esperar un dia, i el novè dia, un dia més tard que els nens, es convocava la família i es posava nom a les nenes. Els noms romans eren super poc originals. Ara ho veureu. Són noms que denoten una absoluta manca d'imaginació i fins i tot una mandra a l'hora de donar noms. Si una família no tenia nens i corria el perill d'extingir-se, podia recórrer a l'adopció. Els romans ja reconeixien l'adopció. Però curiosament l'adopció no es feia amb menors, es feia entre adults. És a dir, quan ja s'havia documentat, no?, amb tota certesa que una família ja no podia tenir descendència, llavors no anaven a buscar un nen petit per adoptar-lo amb els perills que suposava la infància. Anaven a lo segur. Agafaven una persona de 50-60 anys i l'adoptaven com a fill. I llavors li transmetien els seus cognoms i a tots els efectes aquella persona era filla. Avui dia no es pot. Avui dia no podem adoptar ningú que sigui major d'edat. Es poden adoptar menors. Però si tu, doncs això, vols adoptar com a filla una noia de 50 anys, t'has de casar amb ella, perquè adoptar-la com a filla no podràs. Legalment és impossible. Llavors, en aquesta cerimònia del Dies Lustricus també se'ls hi posava la butlla. Aquesta peça que veieu aquí és una mena de bosseta que podia ser més rica o menys en funció de la classe social, que contenia a dintre fórmules màgiques, amulets i bueno, coses que se suposava que havien d'ajudar el nen o nena a superar la infància. Per tant, tenia un valor màgic. Els més rics se la posaven d'or i dintre hi havia totes aquestes coses. Els més pobres, de cuir, una bosseta de cuir i ja està. Això, en el món cristià, es va reinventar i és la medalleta que portàvem tots. Jo encara la vaig portar a petit, la medalleta amb el sant de Tor, que te posaven de petit i que un cop de gran realment ja deies jo això per què ho vull? I tu acabaves traient, que és el mateix que els hi passava als romans. Quan arribaven adults deien això per què ho vull? I s'ho treien. Llavors, com deia, els noms romans són superpoc originals. Per exemple, Primus, Secundus, Tertius, Quartus, Quintus, Sextus, Septimus, Octavus, Nonus, Decimus. Són els noms més habituals en llatí. I vol dir primer, segon, tercer, quart, cinquè, sisè, setè, vuitè, novè, desè. És a dir, conforme anaven naixent, tu ets el primer, Primus, tu ets el segon, Secundus. Per què? Perquè morien molt. I llavors, allò de buscar el nom més maco, com es fa ara, no? Li direm així, perquè significa tal. En l'antiguitat se't podia morir als 4 dies. Per tant, els romans eren gent pràctica i adoptaven doncs, aquest criteri. El primer, Primus, el segon, Secundus, ja fem. També, per exemple, coses com Lucius, Manius, Marcus. Per exemple, Lucius, si va néixer a primera hora del matí, hi hauria estat Lucius en aquell moment. Manius, si va néixer al contrari, a l'última hora del matí, del dia.
Marcus, si va néixer en el mes de març, era Martius i per tant Marcus. Coses de la seva vida quotidiana, per exemple, Pilumnus, que és molí de blat, o Piso, que vol dir el que fa farina, el que mol farina, Fabius, el que conrea faves, Lentulus, el que conrea llenties, Quíquero, el que conrea cigrons, per tant, tampoc no es mataven massa a l'hora de buscar aquests noms, o Sincerus, que vol dir realment Sincerus, no vol dir sincer, vol dir la mel sense cera. Se deia això, Sincerus, la mel que no tenia cera, que era pura. O Laetus, que vol dir fumat, el vi fumat, era Laetus. Per tant, de la seva pròpia vida quotidiana, agafaven un nom i li posaven el nen. Com funcionava el nom romà? Doncs el nom romà funcionava en base al de noi, en base a tres elements. El que nosaltres avui ja diríem cognom, els llatins li deien nomen, i era la part central. Aquest era el nom de la família, el cognom de la família. En el meu cas seria Buena Casa. No? Doncs tots els membres de la família es deien, en aquest cas que escollí jo, Caecilius. No? Doncs tots eren Caecilius. Llavors, el que nosaltres li diem nom propi seria pels llatins el praenomen. En francès ho han conservat. En francès, le nom és el nostre cognom i le prenom és el nom propi. Llavors, el nom propi s'acostumava a escollir entre els noms que havien tingut membres de la família. Per tant, l'avi, el besavi, el pare, el tiet. I per tant, quasi sempre els mateixos. Normalment tenien 3-4 prenoms que feien servir sempre. Per exemple, el cas dels Escipió, doncs Luci Cornelia Escipió, Sext Cornelia Escipió. Per tant, hi ha sempre Lucis, Sext i Gais, posem per cas. Llavors, clar, arriba un moment que tu deies Gai Cornelia Escipió, vine aquí, i te venien quatre, perquè hi havia quatre nens en aquella casa que es deien Gai Cornelia Escipió. Per tant, per acabar amb això, s'afegia un cognom, que era un segon nom, un segon cognom nostre. I aquest sí que era exclusiu. Llavors, cada nen podia compartir el nom, evidentment, perquè era l'identificatiu de la família, i el prenom, però no el cognom. El cognom sempre era diferent. Llavors, pel cognom es buscava una cosa que caracteritzés. Per exemple, en el cas de Marcus Tullius Quíquero, pues, se li va posar Quíquero per a algú que tenia a veure amb els cigrons. A lo millor petit li agradava molt els cigrons, però a lo millor sa mare va dir ai, quin nasset de cigró que tens, una parida d'aquestes. I per tant li va quedar Quíquero. I això vol dir que el seu germà, Quint Tuli, no es deia Quíquero, es deia d'una altra manera. Per tant, només a partir del cognomen es podien realment identificar els membres d'una família i per això eren tan importants. En el cas, per exemple, del Escipió, a un se li va posar Africanus a partir de les seves victòries, a un altre se li va posar Asiaticus, un es deia Barbatus, segurament per la seva poderosa barba. És a dir, sempre es buscaven cognòmina identificatius concrets per distingir. En canvi, amb les noies no es feia cap mena d'esforç. Les noies no tenien prenom, cap ninguna d'elles. El seu nom era el nomen de la família feminitzat. Si la família es deia Caecilius, doncs ella es deia Caecilia. I com que totes les nenes es deien Caecilia, Cecília, doncs això obligava a fer coses com major, minor, prima, secunda, i d'aquesta manera una mica posava en ordre. Però en el fons els donava igual, perquè no tenia el mateix valor un nen a la casa que una nena. I per tant, tampoc no s'esmerçaven igual. Bé, veig que m'estic allargant molt i per tant començaré a resumir. Llavors, un cop ja el nen quedava més dintre del nucli familiar, fins que no arribava a la seva adultesa, que en el cas del nen era als 16 anys, més o menys, passava per dos períodes que en diem lactància i infància. Pels romans, tant la lactància com la infància, com la vellesa, eren èpoques inútils per la societat. Ells valoraven al mateix nivell la infància que la vellesa. L'única etapa útil com a ciutadà era la que en diem joventut. Per què? Perquè era la que coincidia amb el servei militar. I per tant, l'única que surt ben valorada a les fonts és l'etapa entre els 16 i els 60. Abans dels 16 i després dels 60, des del punt de vista de la literatura,
són éssers que no són socialment útils. Llavors, aquí us he posat una mica escenes de lactància. Normalment, i sobretot en el cas de les dones plebees, era la mare qui donava el pit. No és que es considerés digna, era per necessitat. O sigui, no hi havia allò de dir, no, ha de ser la mare que la doni el pit, com es diu ara, no? No, era una qüestió d'utilitat. Si s'ho podien permetre, compraven una esclava que fos, diguem, nodrissa, una nutrix, i que donés el pit l'esclava. Les mares aristocràtiques tenien molt clar que donar el pit no era el seu, i per tant que ho fes una esclava. Però les plebees no es podien permetre aquest luxe, i per tant el donaven elles. També amb el tema de la nutrició hi havia molta por que el nen morís per desnutrició, i per tant també es feien molts exvots. Com podeu veure en aquesta imatge, els exvots aquests es feien en sèrie. Aquí tenim una deessa galo-romana relacionada amb el tema de la nutrició dels nens. Veieu que, com a exemple de que és una dona, una deessa, perdó, nutrícia, té dos nens, una cada pit, símbol de que realment és una dona que pot alimentar tot el que li posis al davant. I són exvots que es feien en sèrie, aquí teniu els motlles. Per tant, qui volia d'alguna protegir els seus nens durant aquesta fase, anava al taller, comprava un d'aquests, venia el següent, tenia un altre fet, i per tant es feien en sèrie, vol dir que es venien com a xurros, si no, no els hagués fet en sèrie. Els romans antics, una mica conservadors, consideraven que era la mare la que havia de donar el pit. Passa que normalment no ho feien, i per tant, Tàcit, a l'època dels Antonins, s'exclamarà del fet de que cada cop són menys les dones que donen el pit als seus fills. Diu, en altres temps, el fill d'un romà nascut de mare honesta no s'educava al costat d'una dida mercenària, mercenària perquè cobra per fer l'ofici de mare, per tant és mercenària, sinó a la falda i al si de la seva mare, que s'enorgullia abans que res de tenir cura de la seva casa i de ser esclava dels seus fills. I no tan sols el treball o l'estudi, sinó els esbarjos mateixos i els jocs infantils estaven regulats per una mena de pudor i de respecte. Així se'ns ha explicat que va regir Cornèlia l'educació dels Grac, Aurèlia la de Cèsar, Àsia la d'August, i és així com es van formar aquests fills de noble condició. Bé, la realitat és que si s'ho podien treure de sobre, però les dones s'ho treien. Aquí tenim a Xubar de la lactància. Això són biberons. A baix, en el museu, hi ha biberons de vidre, molt macos, però no és la peça que anirem a veure quan acabi la conferència. Clar, a no existir el plàstic, podeu veure que tenen més o menys la mateixa forma. Llavors, el problema és com fas veure el bebè si no vol, perquè clar, amb el plàstic apretes una mica i la llet surt escopida per la tetilla. Doncs molt fàcil, aplicaven la boca a l'orifici superior i pegaven un bufido, i per tant, clar, la llet sortia pel pitorro i d'aquesta manera el nen donava així un sanglot i bevia. Aquí tenim un sonall, molt semblant als d'ara de plàstic, però de metall. Funcionava exactament igual als sonalls d'ara. Entre les deesses de la lactància també hi havia deesses protectores, és a dir, com l'exvot aquell que hem vist. Per exemple, a la Gàlia hi havia les 5 deesses protectores de la lactància. No és una 5 vegades, sinó que a falta d'una eren 5 les que es consideraven que calia tenir per protegir. Això segurament són coses dels gals, galos romans. Això es va trobar a Auxerre. Aquesta és una deessa capuana, de Càpua. I aquí igual, fixeu-vos, aquí té 1, 2, 3, 4 en una banda, 1, 2, 3, 4 a l'altra. És un indici de la seva extraordinària fertilitat com a deessa lactant. També hi havia una deessa que patrocinava tot el procés de la lactància, ho veurem després. Llavors, el nen, a la part que anava creixent, se'l anava educant. Entre els 0 i 7 anys s'educava a la llar, era la mare qui l'educava. A partir dels 7 anys ja començava la seva educació a l'escola, una educació que era molt primària. I a partir dels 14 anys podia continuar amb una educació secundària, però només si era senador. Llavors aprenia oratòria, aprenia advocacia, aprenia ciències per fer de senador. Si no, si era plebeu, als 14 anys acabava la seva educació i plantejava el matrimoni. Llavors, els nens, en general,
no són valorats massa bé per les fonts. Els tracten de ximplets, de capritxosos, de xerraires en excés, de fàcils de manipular, de que no tenen maduresa física, de que no són forts. En definitiva, que són covards, no tenen cap valor positiu com a futurs ciutadans. Ara, són monos, això sí, són encantadors i per això doncs, se'ls consenteix i es juga amb ells. Els únics nens que surten bé a les fonts són els nens que van fer coses que no eren pròpies de nens, per exemple Hèrcules, que només néixer va escanyar amb les seves mans dues serps. Llavors aquests nens se surten del patró de la covardia i aquests sí que són ben valorats. Però la resta de nens en general se'ls considerava poc útils i per tant l'expressió aquella de que l'aguanti sa mare pren consciència a partir d'aquí. Com que fins als 7 anys no sabran fer res que sigui útil per l'Estat, i si sobreviuen als 7 anys, i si d'allò, doncs llavors ja l'Estat els començarà a educar. Per tant, fins als 7 anys el nen aprèn poca cosa, però bueno, aprèn a obeir, aprèn les primeres lletres, que sa mare li explica amb molta paciència, que és una A, que és una B, que és C. No aprèn a llegir, però aprèn a identificar i a pronunciar com es pronuncia l'A, com es pronuncia la B, com es pronuncia la C, anar fent. La nena què fa? Pues iniciar-se a les tasques casolanes, aprendre a cuinar, aprendre a fer el pa, aprendre a cosir, aprendre a escombrar, aprendre a rentar, tot allò que li caldrà que sigui futura mare i haurà de ser ella la que lideri el grup familiar. Als 7 anys el nen passa sota la tutela paterna, se'n va a l'escola i al mateix temps es posa a aprendre l'ofici patern. La nena no canvia, la nena als 7 anys potser va a l'escola, però no necessàriament, i continua fregant, continua cuinant, continua fent en el menjar, continua canviant els penyals dels nens més petits, és a dir, la seva vida realment no evoluciona gaire. La mare vigila aquesta fase educativa i li ensenya doncs, això, les primeres lletres, li ensenya a obeir, però també juga amb ell. Veieu aquí dues maques d'aquesta intimitat entre la mare i el fill, una mare jove que està jugant amb el seu nadó, aquí una mare que ha cridat al seu fill que estava fent el ganso amb una mena de carro, i li ha dit, vine aquí nen, que tens el cabell molt despentinat, i li està pentinant amb carinyo maternal al seu cap. Però també renya, aquí la típica escena de la sabatilla, doncs també la tenim a les ceràmiques gregues. La mare també zurra, perquè també l'obediència s'ha de fer d'aquesta manera. Per tant, té la nena aquí que està a punt de posar-la sobre els seus genolls per donar-li una zotaina. O si no, la sabatilla voladora, que és l'altra versió de la sabatilla, que també doncs, tenim documentada en alguna que altra peça. Però clar, també els nens cal tenir-los quiets. Avui dia hi ha el parque, fiques al parque i ja està. Però a l'antiguitat no hi havia parque. Què hi havia? La sella cacatòria. Això, vull dir, com veiem en aquestes imatges, seien el nen en aquesta cadira i llavors jugaven amb ell, li donaven joguines i així la mare, tenint quiet el nen, podia anar a cuinar o podia anar a fer certes coses per les quals requeria no tenir el nen corrent entre les cames i emprenyant. Llavors aquí es va fer un exemple, es va trobar un tros de sella cacatòria a les excavacions de l'Àgora d'Atenes i llavors doncs, van fer un experiment, la van reconstruir i van fer un experiment posant un bebè a veure quan aguantava. La sella cacatòria té l'avantatge, com que té un forat, si el nen té doncs, deposicions, les fa a través del forat. I per tant, és una mena d'orinal, perquè tot combinat amb el mateix. Allò. Els nens romans tenien penyals de tela, però clar, no eren absorbents com els nostres, simplement eren per no... Bueno, perquè no anessin deixant restes per ahir. Llavors, aquest nen es veu que va aguantar bastant. Al final hi ha una imatge que se l'havia avorrit plorant i patalejant, però per tant vol dir que realment era una peça útil que servia per la funcionalitat per la qual va ser creada. I la mare també li explicava els mites, perquè era molt important també que el nen aprengués nocions de bé i de mal, i això com es feia amb els contes. Què pots fer i no et passa res dolent, i què no has de fer per si no vendre el coco i te comerà. Doncs això, en els mites grecs ja ho feien. Clar que hi havia certs mites que eren molt tremebundos, Cronos menjant-se els seus fills allà a mesura que li anaven creixent, això no. Però, per exemple, el mite del Minotaure, t'asseu matant el Minotaure, el bé que triomfa sobre el mal, aquestes coses sí.
I després jugaven. Aquí teniu una banda, joguets de nens, els identifiqueu fàcils, eh? Sempre joguets bèl·lics, de guerra. En el cas dels romans, per força, havien de ser soldats i gladiadors, eh? No podien ser altres. I les nenes, a què jugaven? A nines. Per què? Perquè també una manera d'estimular la seva maternalitat, eh? Cuidant de la nina, pentinant a la nina, vestint a la nina, maquillant a la nina, van assumint el seu rol de mares. Les nines podien ser de drap, de lo més senzilla, sense ni cara, només la forma més o menys d'un cos, o podien ser molt més elaborades. Aquestes de ceràmica estan poc articulades realment, només articula els ombros i els genolls, i aquesta, que és d'ivori, està a Tarragona, i aquesta és completament articulada. Els ombros, els colzes, les caderes i els genolls. Aquesta és una nina de luxe. Hem d'imaginar que hi havia vestits per a aquestes nines o que les nenes feien els vestits cosint i així aprenien també a cosir. Per tant, hi havia jocs per totes les classes socials. Els nens més pobres jugaven en joguets de ceràmica, bàsicament cavallets, perquè en aquella època era el més, diríem, el que s'associava també amb la guerra de cavall. Animalons, també, tots hem tingut algun animaló de peluche de petit, perquè bueno, és el substitut de la mascota. Si no tens diners per pagar-te una mascota, doncs amb un monigoti de bar de fang ja fas el mateix. Pilotes, això és una pilota que li falta tot el revestiment de palla. Era un nucli dur, posava palla i una tela amb la qual lligada podia jugar pilota. I biberons, aquí teniu més biberons. I bales, perdó, les bales també, les caniques, aquí. Sí, en realitat, fins a la PlayStation, els jocs estan els mateixos des de l'antiguitat fins als dies. Les tabes, per exemple, amb els ossos d'estragal, tot bastant igual. El joguet més exòtic pels nens era això, jugar a cavalls. Recordava la guerra de Troia, on els herois anaven a cavall i lluitaven i de més. Els que s'ho podien permetre tenien carros, que era molt més elaborat, però això ja era un regal de luxe, de superluxe. Tenim molts cavallets de tots tamanys, de totes formes, de tots colors. Aquests dos joguets són especials perquè van aparèixer a les excavacions d'Empúries d'aquest any. Un representa un forner en l'acte de treballar el pa i l'altre és una nina que està encara amb el sediment arqueològic en la qual es va trobar. Això es va trobar en una tomba infantil. Els jocs en els nens intenten estimular la seva beligerància, per exemple, imitant els herois de Troia. Nosaltres de petit jugàvem a indios i vaqueros, o a polis i cacos, però els antics jugaven a héroes de Troia, on hi havia els bons i els dolents. Els grecs eren els bons, els troians eren els dolents. I podien jugar amb carro, llavors aquests dos feien de cavall, aquest feia d'heroi. En un altre moment canviaven, i un feia d'heroi i els altres feien de cavall. A perseguir animals, a caçar animals, a desenvolupar estratègies per caçar animals, que desenvolupen estratègies de cooperació col·lectiva, per tant, són coses que vindran bé quan siguin soldats. O, simplement, a fer enfurrunyar els gossos, també és una activitat que tots hem fet en algun moment o altre, jugar amb els gossos fins que es posen nerviosos. Jocs d'habilitat, moltíssims jocs d'habilitat, anar amb patinete, aquesta mena de roda que havien de mantenir recta. Aquesta és una nena que està, hem d'entendre que està aprenent a fregar terres. Hi ha qui diu que també podria ser un bebè a quatre grapes, però fixeu-vos que aquí hi ha una gerra i sembla més aviat que està aprenent el delicat de fregar terres, que com que no hi havia motxo en aquella època s'havia de fer quatre grapes i amb un pany, per tant, requeria de notable esforç. No em surt en català, la peonza. I després hi ha un altre joc d'habilitat. Aquí veieu que hi ha un clau, un pal clavat a terra. Llavors hi ha dos equips. Un equip s'encarrega de pensar el pal perquè ningú de l'equip contrari pugui tirar el llaç, com ha fet aquest noi, i fer punt. I per tant es fan dos equips. Uns intenten enllaçar el pal i els altres estorben la feina per tal que no puguin enllaçar. Després, jocs d'intel·ligència, conforme siguin més grans, això són les tabes, aquell joc amb estragals de cabra, o el latrúnculus, que era un joc molt semblant a, és això aquí baix, als escacs, o també el tres en ratlla, que seria més o menys això. I les nenes, a què jugaven? Doncs a jocs de maternalitat i de col·laboració.
jugaven a imitar les tasques de sa mare, a cuinetes, com jugava encara ma germana, o els efedrismos, que era un joc una mica que recorda allò de Churro Media Manga Mangoteros, us en recordeu? Una mica semblant, tot i que no sabem ben bé si era idèntic. I també tenien joguines, però clar, són joguines que els recordaven el seu rol de gènere, pues cuinetes, o joguines com aquesta que els ensenyaven com pentinar-se, com maquillar-se, com vestir, perquè en el maquillatge, en el vestit i en el atuell rau la diferència entre dona decent i prostituta. Un excés de maquillatge, un excés de joies, te fa sortir de l'honestedat i et fa anar a petar el rang de la prostitució. I per tant, amb aquestes nines, amb els pentinats, el maquillatge i tal, elles aprenien els models per quan fossin grans. I després hi ha una sèrie d'animalons que són segurament unisex. Tindrien a veure amb els contes que se'ls els nens, que nosaltres no els coneixem tots, amb les fàbules d'Esopo, amb aquells contes, i per tant tenim per exemple aquí un ratolí, que avui dia diríem el ratoncito Pérez, bueno, a saber, un conte semblant, o per exemple aquest ase completament borratxo, que també tindria una explicació a partir d'un conte que ens desconeixem. Bé, això m'ho salto, els jocs eren molt importants simplement perquè estimulaven coses que havien de tenir d'adults, per exemple, doncs això, la col·laboració, l'habilitat, desenvolupar valor, valor davant l'adversitat, desenvolupar la intel·ligència, la capacitat creativa. Llavors, aquesta imatge m'ha agradat molt perquè marca el tarannà diferent dels jocs de nois dels jocs de noies. Aquí tenim nois i noies jugant junts, però les noies què fan? Totes tranquil·letes, fent una processó, un ball, una dansa, no sabem què estan fent, però sembla que estiguin com movent-se així tranquil·lament, segurament és un ball. En canvi, els nens que estan fent? Jugant a bales. I aquest està cridant, l'altre està fent soroll. Els jocs dels nois són sempre un pèl més violents que els de noies. I després les mascotes també s'introduïen en aquesta etapa infantil com a exercici de responsabilitat. Fent que nens i nenes tinguessin cura d'animals, també es desenvolupava una mica aspectes maternals, però també de fraternitat, perquè els nois aquesta preocupació per l'altri la podien desenvolupar en el camp de batalla quan veiessin un company ferit, per exemple. Les noies, doncs, quan fossin mares. I per tant, doncs, era molt útil per a aquesta gent. Malgrat això, sempre planava sobre els infants el perill de la mort. Com us he dit, hi havia moltes divinitats que acompanyaven el periple infantil. Hi havia Bajitanus, el déu que s'ocupava dels vegits infantils. Cunina, la deessa protectora del nen quan estava a la cuna. Paga, la deessa que feia que li sortissin les primeres dents. Potina, de Potito, ve d'aquí, de fet. Deessa de les farinetes infantils, dels potitos. Educa, la deessa dels biberons de llet. Per tant, aquest mosaic de divinitats, i això és només una mostra, hi ha moltíssimes, una trentena, és d'alguna manera un reflex de l'obsessió de que el nen no morís, nen o nena morís a la seva infància, perquè devien de morir. Fixeu-vos, aquí hi ha un crani d'un nen que va morir amb 6 mesos per una caiguda de la cuna. Com us he dit, la cuna no tenia baranes i, per tant, movent-se massa, podien caure, una fractura que està identificada com caiguda d'una cuna. Per tant, els nens podien continuar morint durant la fase de creixement. Per això també aquestes peces tan interessants que es diuen els Temple Boys. Eren exvots que es feien, però ja no del nen petitó recent nascut, de nens més crescuts que estan, diríem, en una posició reposada, plens de vida, de vitalitat, i es feien ofrenes perquè continuessin així al llarg de la seva infància. Aquí tenim de nou escenes de mortalitat infantil, però són nens més grans ja. En aquests casos, per indicar que el nen està mort, apareix un au. L'au representa l'ànima. Per tant, aquí la mare està aguantant l'ànima del fill que se li ha mort. En el cas de la nena, ella mateixa aguanta la seva pròpia ànima. O en aquest cas, aquesta estela que és preciosa, maquíssima, en la que veiem tant, en aquest cas, dos coloms. Llavors, si els nens sobrevivien a aquesta etapa en què era la mare la que es preocupava de la seva educació, entraven ja en la fase de l'educació pròpiament dita. I llavors entrava en acció un personatge que és el pedagog.
Avui dia el per pedagog que entenem aquell que educa, però l'antiguitat no era ben bé així. El pedagog era aquell que acompanyava el nen durant el seu procés educatiu i, per tant, era un esclau que podia tenir nocions literàries, però no era el professor exactament. Era el que li ajudava a fer els deures, el que li ajudava a repassar les classes. Suport. Aquesta educació, evidentment, es rebia en llatí, malgrat que les classes aristocràtiques també la rebien en grec, perquè el grec era com l'anglès a Orient, i qualsevol poble d'Orient parlava grec com a llengua culta. I, per tant, molts senadors aprenien el grec. I molts pocs, en realitat, eren d'origen grec, precisament per això, per ensenyar als seus nens la llengua grega. Llavors, com us he dit, l'educació començava entre 0 i 7 a la llar. La protagonista era la mare. Si el nen arribava als 7 anys, passava a una fase següent en què l'educador ja era el pare. El pare li ensenyava, per exemple, l'ofici, i això compaginava amb els estudis que feia, normalment pel dematí, l'escola només era de matí, a l'escola pública, que era gratuïta, la pagava l'Estat. Perquè a l'Estat li interessava tenir gent que sapigués llegir i escriure. No li interessava que fossin cicerons, però li interessava que sapiguessin llegir i escriure. Llavors, com dic, a la fase següent tenim el pare, que educa el que és sabater a fer sabates, el que és ferrer a fer ferros. Per tant, el pare educa per la vida quotidiana i després el literator és el que ensenya les lletres a l'escola primària. Si el nen vol fer carrera política, a partir dels 12 anys passa a la secundària i aquí ja tenim el gramàticus i l'aritmèticus. El gramàticus ensenya la comprensió lectora, la morfologia i la redacció, que es fa imitant textos llatins. Per exemple, diuen, per demà fem una redacció a l'estil de Tit Livi. I, per tant, havien d'imitar l'estil de Tit Livi amb un text, evidentment, que fos de nova creació. I, per altra banda, tenen l'aritmèticus, que els ensenya la filosofia, la geometria, l'aritmètica, la teoria musical i l'astronomia. És evident que el fill d'un sabater això no ho necessitava pas per res. Però diríem que, si volia, podia accedir. I llavors, després d'això, després d'això ja venia l'educació superior, que aquesta ja només era per polítics, per gent que volgués fer carrera política, en la que els dos formadors eren el filòsof i el professor. El filòsof ensenyava filosofia com a ciència de l'esperit humà i el rètor ensenyava l'oratòria. I amb aquesta preparació podia anar més enllà amb la seva educació, llavors, per exemple, ser metge, advocat, historiador, i per tant saltar ja a una professió molt més específica. Llavors, dintre d'aquesta formació hi havia una part que corresponia a la literatura grega, bàsicament aquests autors. Pel que fa als lírics, el Seu, Safo, Píndar, Calima, Cubidi, Horaci, Virgili. Pel que fa als tràgics, Sòfocles, Èsquil, Eurípides, Menandre, Aristòfanes, Plaute i Terenci. Els que estan en blau ja són romans, els que estan en altres colors són els grecs. Pel que fa a la història, Heròdot, Xenofont, Helànic de Lesbos, Tucídides i Salusti. Pel que fa a l'oratòria, Demòstenes, que és grec, aquí no hauria d'estar en blau, i Ciceró. Per tant, la cultura que es donava a aquests nens que volien arribar al màxim era molt i molt completa. Llavors, tenim escenes de com era la vida a les escoles. Per exemple, la típica caricatura del meu profe, doncs aquí la tenim, el profe assegut a la seva trona predicant amb cara de burro. I els meus alumnes són uns tontos, tontos com porcs, haurien de dir en aquest cas, perquè, si us fixeu, els alumnes tenen una cara que recorda una miqueta als porcs. Càstigs corporals, documentats. Aquí hi ha una mena de medalló en el qual veiem l'alumne amb el cul en l'aire, fuetejat pel mestre, ajudat amb els seus, esclaus. Una altra escena, que és una còpia segurament d'una pintura pompeiana, també tenim una mateixa escena de càstig. Per tant, la vida a l'escola no era fàcil, era una vida dura. La noia podia anar a l'escola, podia anar, estava permès, però normalment es quedava a casa i continuava amb els seus objectius vitals. La mare l'educava a filar la llana, a cuinar, a ser austera, a no fer preguntes,
També es valorava molt que la dona fos callada. I només la classe superior, si s'havia de casar amb un futur cònsol, o un futur governador de províncies, o un futur emperador, doncs se li donava una educació un pèl més profunda. Com que moltes d'aquestes dones ja eren dones emancipades, doncs, evidentment se la pagaven de la seva butxaca, però si no, se la pagava el pare. Tenim alguns textos de dones, per exemple, aquesta carta que està enviada per Clàudia Severa a Sulpícia Lepidina, en la que la convida a una festa d'aniversari. I és una carta molt retòrica, això ve del mur d'Adrià, són les famoses cartes de Vindolanda, i és molt ben escrit, és molt líric, és una mica rimbombant, però bé, és molt líric. I per tant, denota és una senyora, les dues, amb cultura. Llavors, quan acaba tot? També aquesta conferència. Doncs quan els nens arribaven als 16 anys. En aquell moment es feia una cerimònia a l'atri de la casa de nou, l'atri com a espai simbòlic del traspàs de categoria, en la que el nen arriba vestit de nen i per tant arriba amb la seva toga pretexta, que era una toga blanca amb un ribete vermell, i la butlla que hem vist abans, la teniu a dalt en or i aquí en aquesta estàtua. De fet, aquí al sortir hi ha una estàtua també de nen amb butlla. Si us fixeu al sortir, ara ho veurem. Llavors, davant dels seus parents es treu la butlla i es treu la toga pretexta, la toga infantil, i es posa una toga que és completament blanca i no té cap mena de ribete, que és la toga viril. I per tant, el símbol ja deixa de ser nen i passa a ser adult. I per exemple, ja pot ser reclutat per l'exèrcit, pot votar, és a dir, assumeix els seus drets cívics com a ciutadà. Normalment el que es vol és que es casi, però pot fer ja moltes coses de ciutadans. I llavors, en aquest moment es deixa créixer la barba, també. Ja amb 16 anys, algun pelillo ai. Llavors, es deixa créixer la barba, i quan té una barba i una miqueta pobladeta, se la afaita. I llavors, aquesta primera barba també és un altre símbol de la seva virilitat. Aquesta primera barba se la talla un barber, també en l'atri de la casa, de manera molt solemne, i es guarden una caixeta, si és de bona família, d'ivori, maca, si no, una caixeta de fusta, i en molts casos fins i tot s'ofrena a Júpiter, i per tant van al temple Júpiter Òptim Màxim al Capitoli i li fan l'ofrena. És el símbol d'aquest nen, ja ha deixat de ser nen, i ja se li poden exigir coses d'adult. Malauradament, també en aquesta experiència del tallat de la barba hi havia accidents, perquè els barbers moltes vegades treballaven amb navalles que estaven oxidades. I per tant també tenim inscripcions que ens diuen que va morir durant la deposició de la seva primera barba. Per tant, la mort va sempre sobre aquestes criatures. Els nens als 16 anys són adults, les nenes abans, perquè amb els 13-14 ja tenen la seva primera regla i per tant ja se les casa. Llavors, la cerimònia d'adultesa de les nenes és molt discreta. La mare, les germanes grans, l'acompanyen al temple i allà porta un cabasset amb tots els seus joguets infantils. Les nenes, les pilotes, tot. Li regalen a la deessa Àrtemis, que és la deessa verge, la que mai no es va casar, tornen a casa i ja són adultes. Per tant, l'endemà ja es poden casar. Què faran aquests nens? I d'ara, ells es dediquen a un ofici, soldat, la sortida més normal pels plebeus, advocat, sacerdot, si són de bona família, senador, si són de família senatorial, en general, seguir l'ofici del pare. Per tant, si com aquest senyor Tit Eli Evangel, mercader de llana, el seu pare era mercader de llana i els seus fills seran mercaders de llana. Elles, casar-se, bàsicament, amb la cerimònia de l'adultesa, es casaran. Algunes tindran la sort de casar-se amb aquelles a qui Eros, el déu de l'amor, Cupido, però la major part d'elles es casaran amb qui el seu pare vulgui i, per tant, serà un matrimoni purament funcional, destinat a tenir fills i a alimentar el cicle. I, per tant, allà on acabem, per la dona, seria com recomençar. Part, naixement, criança, etc. Pel noi no, pel noi comença una vida diferent, una vida d'adult en la que farà coses que no m'ha explicat i que evidentment no explicaré, me la reservo per una millor ocasió.
Bé, per tant, amb aquesta experiència, amb aquesta presentació, més o menys crec que us ha quedat una mica clar què significava ser nena a l'antiga Roma i nena a l'antiga Roma. No sé si hi ha alguna pregunta, algun comentari, algun dubte. Si no n'hi ha cap, us proposo baixar a baix i veure la peça que he escollit per acabar de donar alguna informació profundament breu. Espera, que posaran el micro perquè també llavors es grava. Quan has parlat de l'adopció, sí, crec recordar que n'hi ha hagut emperadors que havien sigut adoptats. Sí, sí, sí. De fet, tots els antonins arriben al tron per adopció. Nerva adopta Trajà, Trajà adopta Adrià, Adrià adopta Antoní el Pietós, Antoní el Pietós adopta Marc Aureli, i Marc Aureli no adopta a Còmode perquè és fill seu, i aquí és on tot s'espatlla. És a dir, els romans que no tenien hereus i volien que els heretessin, en aquest cas en el tron imperial, estaven perfectament facultats per adoptar adults. I de fet, les adopcions que es van fer per part de Nerva, per exemple, Trajà, era quan Trajà ja era plenament adult, i la d'Adrià es fa quan Trajà mor, per tant que es feien entre adults. Llavors, simplement el que canviava en aquests casos era que l'adoptat agafava tots els cognoms del seu pare adoptiu, però conservava com a cognomen el seu antic nomen, però un pèl canviat, és a dir, adjectivitzat. Per exemple, m'ho invento, un Corneli que fos adoptat per un Emili Pau, doncs seria, jo què sé, Luci Emili Pau Cornelià, allò de Corneli adjectivitzat, Cornelianus. I aquesta és la pista moltes vegades que tenim per poder descobrir aquestes adopcions. Un Emili Pau, si era adoptat, es convertia en un Emili Pau. I per això diem, ah, mira, doncs aquest ha estat adoptat, perquè el seu antic nom el preserven, però adjectivitzat. Una altra cosa, també tinc entès que quan canvien la toga pretesta per la toga d'adult, havia alguna mena de processió fins al fòrum per a ser... Sí, un cop ja portaven la toga viril, sortien de casa amb els seus parents masculins, que eren els que havien de fer la funció d'avalar la seva adultesa, i anaven fins al fòrum, i moltes vegades pujaven fins al temple de Júpiter Òptim Màxim per presentar aquest adult, perquè ara es convertia en ciutadà, i per tant havia de ser presentat d'alguna manera a la ciutadania en el fòrum, però també als déus, i per tant pujaven al temple de Júpiter Capitolí per complir amb aquest requisit. Moltes gràcies. De res. Sí, aquí davant. Bueno, més això del cognomen, si el canviaven, o a l'edat adulta, o s'hi afegien, perquè això has dit a l'africanus o a l'asiàticus, això ja els hi venia de gran. Clar. Canviaven el que tenien, afegien una... Hem d'imaginar que sí, hem d'imaginar que els cognòmina podien evolucionar al llarg d'una vida, i que tu podies néixer amb un cognomen i si feies, doncs, allò, el cas de Cipió Africà, no? Pues si duies a terme una guerra que era extremadament avantatjosa per la república, pues segurament canviaves el teu cognomen original per aquest d'Africanus. Segurament sí. Vull dir, podien anar canviant amb el llarg del temps. Imagino també que només néixer difícilment podien triar un cognomen adequat per la personalitat, que és el que s'intentava, no? Un cognomen que fos una mena de desig de com volien que fos aquella criatura. Per tant, només no podia saber si seria llest o no seria llest, o si seria virtuós o no ho seria. Per tant, crec que els cognomina era una cosa que fins a la cerimònia de toga viril segurament podien anar canviant i podien anar-se adaptant a la teva personalitat. Una pregunta més? Bé, doncs si us sembla, baixem a baix i anem a mirar aquesta peça, que està a la sala d'Empúries, per si algú ja se sap el camí.